Bé, sembla que tot el material de rescat està ja al pantà de Forata, però no podem confirmar-lo si han començat o no les tasques de recuperació del fusellatge, perquè tots els accessos per carretera estan tallats des de fa hores per la Guàrdia Civil. Sí que podem informar-los que el cos de la víctima del pilot sinistrat ja ha plegat a l'Institut de Medicina Legal de València, on s'espera que se li practique l'autòpsia en les pròximes hores. La víctima, José Agustín Nieva, de 59 anys, el seu cos, el cadàver, era trobat a 16 metres de fondària al pantà de Forata. En el rescat del seu cos han participat 63 persones, entre ells 21 bussos. La Guàrdia Civil ha obert una investigació per aclarir les causes d'aquest accident. Sobre el pilot podem dir-los que era un professional experimentat, un coronel de l'exèrcit en la reserva, tenia més de 4.000 hores de vol i havia participat en 12 campanyes d'extinció d'incendis. Respecte als ocupants del segon helicòpter sinistrat a Cortes de Pallars, podem dir-los que continuen ingressats a l'Hospital La Fe de València. Preocupa l'estat encara del pilot de 55 anys que continua a la unitat de reanimació. El seu pronòstic és reservat.